Bé, bona tarda a tothom, bona tarda a tots, bona tarda a tothom qui ens està veient o qui ens veurà. Avui fem la segona temporada del Consell d'Adolescents, Consell d'Adolescents que aquest anterior any o aquest anterior curs en formaven part tres persones, que avui no poden ser aquí, però que seguiran estant al Consell d'Adolescents, i avui ens acompanyen els tres nous o les tres noves incorporacions. Jo només us vull donar la benvinguda a tots i comencem aquest acte de renovació o constitució del Consell d'Adolescents. Cristian. Hola a tothom. Bé, com ha dit l'Alti, avui ens trobem aquí la segona temporada, no? Segona constitució del Consell d'Adolescents. Per tant, això és una molt bona notícia, perquè vol dir que aquest Consell d'Adolescents que va tenir inici l'any passat, aquest any es consolida. Aquest any estarà format per sis adolescents de formats de tercer de l'ESO i quart de l'ESO, que és una miqueta l'objectiu que buscàvem amb aquest Consell d'Adolescents, ja que així d'aquesta manera, doncs, mica en mica, anem abarcant aquesta possibilitat d'arribar a tots els adolescents. Com així s'està veient aquests últims o darrers mesos amb la dinamització des de l'Espai Jove, on s'estan arribant moltes propostes i propostes de qualitat i penso que necessàries pel poble de Porreig, que qui millor que aquests adolescents que ens facin a nosaltres obrir els ulls per tal de veure quines són les necessitats de tothom. Com bé ha dit l'Alti, avui hem d'excusar els tres consellers adolescents que no poden ser aquí per motius d'exàmens. A més, també excusem l'ONA, que és la dinamitzadora de l'Espai Jove, que és qui té el contacte amb el Consell d'Adolescents, que està fent una gran feina i penso que part d'aquesta culpa, entre cometes, o mèrit, també és seu, perquè fa que aquests adolescents s'enganxin i vulguin participar d'aquesta manera en la política, les polítiques de joventut del municipi. A més, també veiem com aquest camí que va començar fa uns anys més enrere amb el Consell d'Infants, no? Que avui també tenim una consellera que va formar part d'aquest Consell d'Infants i que ara es troba aquí entre nosaltres i per tant segueix amb aquest Consell d'Adolescents. Això vol dir també, no?, que els projectes que es treballen des de tots dos consells tenen un sentit i al final que la veu d'aquests infants i adolescents doncs repercuteix amb el dia a dia a Porreig i amb les decisions que al final des de l'Ajuntament s'acaben decidint. Ja per últim, penso que personalment estic molt il·lusionat amb aquest Consell d'Adolescents que el formaran aquest 22-23, perquè ja estan sortint iniciatives molt positives, amb activitats diverses des de l'Espai Jove que surten de la viva boca de tots conjuntament amb la dinamitzadora, com he dit abans, i una primera activitat, no?, que es durà a terme ara durant aquestes festes de Nadal, concretament el 30 del 12, que és aquesta disco jove, una festa per adolescents, que surt de les necessitats d'aquest grup de persones que veuen que era necessària, en aquest cas, aquest tipus d'oci. Per tant, nosaltres com a Ajuntament hi apostem perquè així ho creiem. I res, només volia fer una petita valoració i encoratjar-vos a les tres noves incorporacions que ens proposeu, que ens apreteu, perquè a vegades nosaltres ens creiem que ho veiem tot i no és així, i més que nosaltres el que volem és veure-ho des de la vostra perspectiva, perquè així d'aquesta manera doncs, entre tots farem créixer Porreig com es mereix i perquè Porreig sigui un municipi que vosaltres us sentiu còmodes i a gust. I res, ara sí que jo acabo aquí i sí que m'agradaria passar la paraula a la Laia, a la Mar i a l'Alexandra, que seran aquestes tres noves incorporacions que entraran a formar part d'aquest segon Consell d'Adolescents. Nosaltres hem volgut ser part d'aquest Consell
perquè és una manera de que tots els adolescents puguem fer-nos a veure i poder tenir opinió també amb activitats que hi puguem participar nosaltres. I com jo ja vaig ser del Consell d'Infants, em va agradar molt perquè va ser una manera de poder participar en coses del poble i m'ha agradat poder tornar a participar aquest any. Doncs jo no vaig ser al Consell d'Infants, però perquè no vaig sortir per la classe i per tant m'ha fet il·lusió participar al Consell d'Adolescents per pensar activitats pel poble. Doncs a mi m'ha agradat això de fer part d'aquest Consell perquè a part de que podem fer alguns canvis en Porreig, també podem animar a alguns adolescents a sortir més de les seves cases i a socialitzar una miqueta més, ja sigui jugant, estudiant o el que sigui. Molt bé. Jo simplement, i no m'allargaré gens, estic molt content de que aquest Consell d'Adolescents que va créixer i que va néixer arran del bon funcionament del Consell d'Infants, estic contentíssim que sigueu tres incorporacions més. Em fot una il·lusió tremenda, perquè això vol dir que us sentiu el poble, us sentiu Porreig com a vostre i que teniu ganes d'aportar coses a Porreig. Com m'ha dit el Cristian, des d'aquí, els polítics, els regidors, l'alcalde, de vegades no ens n'adonem de moltes coses. Moltes vegades pensem en gran, pensem en els grans, i ens costa o ens ha costat pensar en la gent més jove, en la gent més, en els adolescents, en els nens. I el fet d'apostar per aquest tens o per aquest organisme que són els Consells d'Infants i Adolescents ens obliga a pensar en aquestes edats, en aquest col·lectiu de veïns i veïnes per poder aportar més. Llavors, ja dic que estic molt content que estigueu aquí, espero que ens apreteu en el bon sentit de la paraula, espero que ens proposeu, que ens demaneu, i bé, i entre tots ho farem tot, i hi ha coses, evidentment, tu Laia ja ho saps, hi ha coses que es poden fer, hi ha coses que no es poden fer, però d'això es tracta, d'això es tracta els consells, d'això es tracta les entitats, i també de la política, perquè la política no és només la Generalitat, no sé què, l'Estat, l'Ajuntament, la política ho fem tots els ciutadans, i vosaltres també fareu política d'una manera o altra. A cap i a la fi, la política és com treballes la ciutadania, com treballes el poble, com treballes la nació, com treballes la comunitat. Per tant, jo estic contentíssim que estigueu aquí i que ens utilitzeu per fer i aconseguir coses que us agradin. Ja passo la paraula a l'Eva. Jo també miraré de no extendre'm gaire. Laia, Maria, Alexandra, benvingudes al Consell d'Adolescents. Estem molt contents que aquest Consell s'ampliï i, a més, amb la teva experiència i la il·lusió que hi aportareu, segur que anirà molt bé. Destacar a la vostra edat és una tasca que no sempre és fàcil, perquè a l'adolescència, a vegades, el fet de destacar, de fer-se veure per sobre els altres, no és una tasca que a tothom li agradi o que se senti còmode o que això vulgui dir que un és més popular. Per tant, és un repte i teniu el coratge de fer-ho. Per tant, jo penso que aquest reconeixement l'heu de tenir per part de tothom. No tothom s'atreveix a ser el portaveu d'un grup de persones que en el fons detectareu les vostres necessitats, però també necessitats d'altres col·lectius. I bé, sou molt valentes per haver fet aquest pas i n'heu d'estar molt orgulloses, tant vosaltres com les vostres companyes, companys, les vostres famílies, els vostres mestres i tot el poble de Porreig. I l'Alti us parlava de política. A mi m'agradaria posar-vos un exemple. No sé si heu sentit a parlar què és el coaching alguna vegada. No, el coaching és com una espècie de procés a través del qual una persona pot assolir els seus objectius i millora a nivell personal, professional i en principi és vull aconseguir un repte, vull millorar a través d'un procés de coaching, les persones ho poden fer.
En els cursos de coaching moltes vegades es fa un exercici que es diu el naufragi. Es tracta de que vas en un vaixell, un grup de persones, i el vaixell es comença a enfonsar. Hi ha una barqueta, salvavides, però només hi cap una persona. I llavors cada component del grup ha de dir o ha de donar un argument per convèncer a la resta de persones que estan al vaixell perquè és ell el que ha d'anar amb la barca i no els altres. I és curiós perquè en tots els tallers de coaching surten els mateixos arguments. Jo sóc mare, tinc 3 fills, per tant jo he de tornar a casa perquè si no els meus fills no tindran mare. Jo sóc una investigadora molt famosa que estic descobrint una nova vacuna que curarà moltes malalties, per tant jo no em puc quedar aquí al vaixell, no em puc ofegar. Jo sóc una metgessa boníssima i per tant salvo moltes vides, tampoc puc. Però sabeu que sempre hi ha un argument que és el que tothom acaba votant, aquest és el que ha d'anar a la barca, i sabeu quin és? El que diu... Jo havia sigut piragüista de jove, remo molt ràpid, per tant, si em deixeu pujar el vaixell a mi, jo remaré tan ràpid que arribaré més ràpid que vosaltres, podré demanar ajut i tornaré perquè us salvin a tots. Conclusió, al final què volem? No que se salvin els altres, sinó que ens salvin a nosaltres. És una metàfora, una anècdota, però en el fons una mica és la vostra feina. Vosaltres el que fareu doncs seràs les orelles de tothom i els ulls de tothom. Acollireu, detectareu demandes, problemes, necessitats i a partir d'aquí doncs vosaltres fareu les vostres propostes i amb aquestes propostes ajudareu en general tant a les vostres companyes, companys, com en el poble de Porreig. I com que tots som molt egoistes, al final la política ha de fer això, no? Una mica liderar aquest canvi, aquest procés, escoltar tothom i prendre aquelles decisions que pensem que al final repercutiran a més persones i que seran un bé per la majoria de persones que visquin a Porreig. Així que ànims endavant, que segur que ho fareu molt bé, escolteu molt, parleu molt, proposeu molt i com us deia el senyor alcalde, no tingueu por a fer propostes que igual us semblaran descabellades, de vegades no es podran portar a terme, però sempre es parteix d'una idea i si no partim d'idees segur que no arribarem enlloc. Per tant, pluja d'idees, projectes, plans i endavant. Bé, doncs ara continuem amb l'acte, tu mateix. Bé, doncs penso que us han dit un munt de coses que segurament us serviran, igual que les vostres aportacions cap a nosaltres, i ara a partir d'aquí doncs, només queda posar-nos a treballar conjuntament amb els altres consellers i amb l'ONA, i res, i sobretot a gaudir de l'experiència, que és el més important, que tot el que hem de fer perquè ho sentim i perquè ens ve de gust. Per tant, donarem per finalitzat la Constitució d'Adolescents, passarem a signar la presa de posicions, i res, moltes gràcies per venir i seguim en contacte. Molt bé, passeu per aquí que signarem aquests documents. Si voleu venir per aquí davant i després ens farem la foto. Sí. Molt bé, doncs fins a la propera. Eva, també.